Hello everyone. Some other days we have talked about the Priorat, the region where I am now, and we have seen how magical is this place with these amazing slate soils, a place with a lot of history. But today I would like to take you more in deep and to explain you a very important concept here in the Priorat, which are the village wines, the Vins de Vila. In 2020, the DOQ Priorat presented a very important project. It was called the Noms de la Terra, the name of the lands, and basically it's talking about the pyramid of the wines of the Priorat, from the bottom, which will be the generic Priorats, to the top, that will be the best single vineyards. And in the middle we have a great concept, the Vins de Vila, the village wine, a concept that exists in the Priorat and that now is being recovered. With each of these village wines we're representing 12 different villages that exist in the Priorat, each village with its own unique soil, its own unique climate. And it's very important because this brings us authenticity and uniqueness. In this vineyard of my family, we can find these amazing slate soils that are unique and give the personality to our wines. Right now, I'm in the place where we make Salmos, and this is actually 4 different parcels, and here we have Garnacha and Cariñena. And this is part of Porrera, one of the villages that has coolest climate, and this obviously has a very important effect on the wine. Talking about Vins de Vila means talking about the soils, about the climate, also about the grape varieties, but it's very important to talk also about the people and the place itself. That's why I decided to come here to the center of Porrera and to meet Joan Carles García, who is the mayor of Porrera, so that I can ask him questions about the village. Bueno, Joan Carles, gràcies avui per dedicar-nos aquest temps. Saps que aquest any ja sortim amb els Salmos com a vi de Vila de Porrera, O sigui que aquesta etiqueta anirà per molts llocs del món. Sí, segur, segur. Bueno, doncs jo el que voldria és que, clar, jo els he explicat sobre el sol, sobre les varietats, no? Però m'agradaria que tu ens expliquessis com a batlle de Porrera, que portes a més uns quants anys, no? Doncs que ens expliquessis una mica més sobre Porrera, sobre la vila de Porrera. Porrera sempre ha sigut un poble amb un marcat sentit de pertinença. Històricament ha sigut un poble molt vanguardista dins del seu entorn. Sempre ha estat una vila molt lligada al món del vi. De fet, ara mateix estàvem aquí a la plaça i veiem les caixes de vi que anaven d'una banda a una altra. Doncs nosaltres vivim del vi pel vi. I el vi és el motor. Tenim 25 bodegues al municipi. Nosaltres hem passat uns quants anys lluitant molt per mantenir aquestes vinyes i aquest territori tal com està, que segurament que molta gent hagués tingut altres oportunitats en altres llocs i en canvi van decidir quedar-se per el seu compromís i per la convicció de que era un poble que valia la pena viure-hi. No? Fa molts anys sembla que inclús venia gent d'altres zones a dir que no hi havia massa futur, a tota la regió, i la gent anava als pobles dient que potser era que marxessin. Sí. De fet, no sé si és als anys 30, que diuen que és una de les comarques que s'haurien de tancar. Crec que se defineix així, però el temps les coses són cícliques, no? És un poble que al seu moment va arribar a tindre molta gent, però ara som uns 430, però un casc urbà doncs amb llocs interessants perquè, com deia abans, hi ha hagut molts anys on ha sigut complicat sobreviure aquí en el nostre territori i això va portar una paràlisi que ara és un valor que hem de continuar tenint. Aquesta resiliència de la gent de Porrera és una cosa que hem de destacar. La veritat és que som gent molt orgullosa de ser de Porrera i alhora, amb el visitant, som persones molt nobles, estem encantats de rebre gent. Ens agrada. Gent que s'integri i amb la qual compartir un cap de setmana, un dia o tota la vida, si convé. Bueno, Joan Carles, però jo et vull agrair el teu temps i que ens has explicat tan bé sobre Porrera. Saps que ara aquests vídeos ja fa temps que els fem i els veu moltíssima gent per tot el món. O sigui que realment espero que pugui ajudar que la gent descobreixi Porrera i que potser el proper cap de setmana us trobeu amb més visitants. Tant de bo, i sobretot que vinguin i que tornin. Això és importantíssim. D'això n'estic convençut. Fins la propera, Miquel. Salut.
Well, being here, I would like to show you this amazing place where we can look at the church tower, at the Ermite of San Antonio. We're all surrounded by vineyards. It's truly a magical place. And the Vins de Vila are all about that. Huh? So every time you open a bottle of Salmos, I hope that you get this sense of place, because this is the main message that we want to give to you. Enjoy it.